aquest curs per a mi ha estat molt positiu, gratificant i sobretot útil. Pel que fa a la part teòrica, el que esperava d'una institució que és universitària, el tractament dels temes rigorós, el professorat dominant la matèria, però amb la gràcia de posar-nos a l'abast els alumnes perquè entenguessin bé les qüestions, a vegades complexes, però ho han sabut fer molt bé. I sobretot jo el que destacaria, però, és la part pràctica del curs, els grups on es discutien els casos d'acompanyament. I m'ha resultat molt interessant per la profunditat que hi havia. Profunditat en dos sentits, perquè d'un cas que semblava que no podria passar res allà o es trauria res positiu, apareixien detalls, sortien coses que després veies que eren de molt gran utilitat a l'hora de poder fer tu acompanyaments. Però encara destacaria més d'aquesta profunditat dels casos la possibilitat que hem tingut de conèixer-nos més a nosaltres mateixos i d'aprendre a moure'ns per tota la qüestió dels efectes de les emocions. Tot descobrint que precisament en aquest camp dels efectes, de les emocions, del coneixement d'un mateix, hi havien dos pilars per fer uns bons acompanyaments. I diria, quan parlava de que havia estat fructífer, que no es queda només amb l'acompanyament el benefici, perquè també tot això, sobretot, repeteixo, del coneixement d'un mateix i dels efectes i de les emocions, permet que la teva relació amb els altres sigui molt més plena i molt més saludable. Per tant, molt recomanable, molt positiu i, sobretot, molt útil.